El vi per ser bastant ple. Thank you.
Està guapo, eh? En els simuladors surten cap a tots els costats ja, tio. Aquí no m'atreveixo, xaval. L'espiro Funa, l'espiro Badel. Has vist qui vol a mi que em deixa el seu helicòpter? Ja se'n fia de tu? Saps que li deixo un helicòpter nou, m'ha de tornar un helicòpter nou. Ah! A partir d'aquí el que faci és per tu. Espera, que t'agrada.